Són els presidents dels 11 clubs de gent gran de Menorca reunits amb el Consell per posar fil a l'agulla a la reobertura de les seves instal·lacions. Abans d'obrir, cada associació haurà de fer el seu propi pla. Podran fer activitats dirigides però sense contacte físic, respectant la distància de seguretat i amb grups estables, amb un màxim de 10 persones en espais tancats i 20 a l'aire lliure. Els nens tenen moltes ganes i pensaven ja en poder obrir avui que vespre mateix i nosaltres els hem dit que no, que han de tenir en compte que primer és necessari tenir aquesta autorització, aquest pla de contingència aprovat per part de Salut Pública, per tal que els casals recuperin la seva activitat, la qual cosa considerem important, sobretot des d'un punt de vista de socialització, de relacions entorn i de recuperar una mica, no?, aquest caliu. Tampoc es permeten les activitats que impliquin compartir materials com jugar a cartes o a bingo i de moment els bars estaran tancats. Unes normes que els clubs han de garantir que es compleixin. Som gent gran i no creuen de vegades tampoc massa les coses. No, bueno, sí que ho entenen, però es fan el long, és una mica, massa de vegades. Han de tenir les coses bastant clares i no han de voler frissar per llavors es cabra de més amunt. La gent es pensa que obrir vol dir tornar a entrar i tornar a fer el que s'havia fet sempre i no. Hi haurà d'haver molta, molta precaució. Els socis hauran de dur mascareta tot el temps, excepte durant les activitats esportives.